Hola a totes i tots, què tal estan? Avui obrim finestra gastronòmica en el nostre espai de l'entrevista. Volem saber com està el sector hostaler de la nostra ciutat, el sector hostaler de la comarca. Volem saber què iniciatives té destí a fort per aquests pròxims dies, per aquests pròxims mesos, però també una fita important, la que tenim molt a prop, que és el 8 de juny, que és el concurs internacional Fideuà de Gandia, que enguany arriba amb moltes novetats i amb moltes sorpreses. Volem fer un recorregut a totes aquestes idees que estan posades en marxa des de destí a fort, per això volem parlar amb el seu president, José Manuel Navarro. Benvingut. Hola, bon dia, ben. Moltes gràcies. Volem fer un repàs a tot, però primer començo un poc per la situació actual. Com està el sector de l'hostaleria ací a Gandia? Pues bé, continuem en la mateixa projecció que duguem durant aquests últims anys de professionalització, d'anar fent que l'hostaleria siga un teixit empresarial molt important, o podem dir que el més important d'aquesta ciutat turística. I ahí anem, calfamos el cap a veure com podem professionalitzar cada vegada més este sector d'hostaleria i gastronomia de la ciutat. Ja que parles de professionalització, que ja que ho has avançat, enguany com se presenta això? Els últims anys hem tingut problemes de cara a buscar personal per a treballar en els restaurants, per aquesta mà que no arriba a ser qualificada i que a vegades se suplia amb gent jove sense experiència que volia guanyar uns dinerets a l'estiu. Això com s'afronta enguany? Pues jo pense que... Espero que no, però que el problema el tenim ahí. Nosaltres no parem de buscar i inclús estem tenim més plantilla durant tot l'any per a quan vinguin aquestes èpoques de temporada alta a la ciutat poder tindre aquests treballadors. I molts restaurants, quan xerrem, parlem de que tenim inclús més treballadors ara dels que es farien falta a les empreses, però salvaguardant els que després es passa en temporada alta que anem buscant. Entonces, la gran majoria de locals pues, tindran que un poquet complementar aquestes plantilles que ja tenen estructurades durant tot l'any, però bueno, pense que mà d'obra... Jo sempre dic que no només és el nostre sector, són tots els sectors. Sí. L'altre dia van dir que este programa de vivenda que va tirar-se endavant en les vivendes públiques és molt complicat tirar endavant perquè falta mà d'obra per a fer aquests pisos. O sigui, la falta de mà d'obra és un problema, pense que en tots els sectors a dia d'avui. La mà d'obra qualificar, que és correcte. Al final el que busquem tots, tots. Per a donar un bon servei, al final té que ser també acorde a el que volem oferir, pues els professionals que treballen també han d'estar ahí. Sí, sí, sí. Quan millor són els treballadors, l'empresa, per molt bo que siga l'empresari o per molt que siguin els jefes de gabinet de les empreses, si els treballadors no són qualificats i no estan preparats, pues és més complicat que una empresa siga líder. Mm-hmm. Venim d'una Setmana Santa que ha sigut molt bona per al sector turístic, per almenys per al sector de l'ocupació, per al sector hoteler, de càmpings i d'apartaments en Gandia, una Setmana Santa, un poc de maig que Madrid, que són els principals turistes del centre d'Espanya, són els principals visitants de la platja de Gandia, ha sigut molt bona per a aquest sector. Això s'ha vist també semblant en l'hostaleria? Sí. La veritat que la Setmana Santa, i inclús ja veníem de les falles, que les falles van caure... En la data va ser molt bona, va ser tot un cap de setmana molt llarg, la Setmana Santa i després el Pont de Maig. Han sigut tres dades molt bones, molt bones. De fet, quan neixen les estadístiques de l'aturament, no? Del paro, es veu que més del 80% d'aquestes altes que van haver va ser el sector turístic de la ciutat, no? De la comarca. I nosaltres, pues, jo ja ho vaig dir, que el 100% de restaurants complets, i la gent tenia complicat poder dinar o sopar en la ciutat de aquestes dates, perquè la veritat és que l'ocupació va ser pràcticament del 100%. Que bonico és dir això, no? Complet. Sí. Però bueno, jo penso que són els resultats del treball ben fet, no? Que estem fent en el sector.
tant hotels, càmpings, apartaments, gastronomia, tot tipus d'oci. Estem fent un treball, estem fent una labor, estem posicionant a la ciutat i a la comarca i els resultats es veuen. És costós, és valent, són molts anys, no? fem feina, però bueno, ahí està. I l'estiu esperem que no canvi la cosa. Sí, ahir volia dir, es parla de que va ser un estiu molt bo, inclús abans del 2019, perquè al final sempre marquem aquesta pandèmia com un abans i un després. Després d'aquests mesos, aquestes setmanes que han sigut tan bones, també s'aventura un estiu aixina per a la gastronomia, per a l'hostaleria. Tot marca que sí, no? Tot marca que va ser un estiu post-pandèmia com els que venim tenint. Depenem molt de l'oratge. L'oratge és el que es marca si perquè tu ja partixes d'una base de temporada alta, que sí que n'hi ha feina, però l'oratge després és el que es fa donar aquest punt de 100% de dies complets, i si no es falla res, serà una temporada molt bona. I esperem que molt llarga. Sí, això que, també que interessa, que s'allargue. Que no siga només juliol i agost, sinó que comencem ara ja, pràcticament en dues setmanes, i s'allargue, ojalà, tot el mes d'octubre. Això sí que és una bona temporada alta i una bona temporada d'estiu en el nostre sector. Bueno, al final, si fa bon oratge, dels sectors de la platja també serveis estan en marxa, pues tot també fa que s'allargue eixa temporada. Sí. Ja te dic, no sols és la gent que ve a passar 15 dies de vacances, sinó la gent que diu, vaig a escapar-me un cap de setmana, vaig a escapar-me un parell de dies. Si el temps no acompanya, ni s'ho plantegen. Sí. I aixos punters són els que en donen el 100%. Doncs esperem que aguanti encara. Que no sé si el principal problema que tenen ara el sector de l'hostaleria, com té també l'hotel dels hotels, que ho han parlat a voltes i ho parlen l'estiu passat, era el de la rentabilitat. En això de tota la pujada de preus que ho ha encarit tot, ja no parle només de la llum, que parlàvem l'estiu passat, que era una qüestió molt important, que va ser aquest rebut de mils d'euros sí. que van tindre, sinó la pujada de productes, tot això al final fa també que no siga tan... La rentabilitat per als negocis no siga tan bona. Per a nosaltres és complicadíssim avui en dia trobar l'equilibri de la rentabilitat. D'un dia per altre, d'una setmana per a l'altra, te puja els preus del marisc, te puja el preu dels productes bàsics que estan pels núvols. Tu no pots estar sempre variant el preu, no pots estar confundint sempre al client. És que les empreses tenen que assumir moltes vegades aquestes pujades de preus i és complicat. És complicat trobar aquest punt intermig per a que les ganàncies i la rentabilitat siga bona. Les pujades també dels jornals, també pues, els empresaris ens costa un poquet la llum, l'oscil·lació de la llum i del gas, no? Perquè a nosaltres també el gas sí. Ens afecta molt. Són... Entonces és complicat, però bueno, igual que a vegades es tenen que pujar els preus, pues ojalà a vegades tingueren que baixar els preus també, no? Que... Perquè al final uno en la carta del restaurant té que posar un preu clar. I no pot anar... Bueno, sempre està el marisc, que sempre veiem moltes voltes les cartes, segon mercado. Això s'assumís per part del client, però tot el que més, uno posa una carta en uns preus i té que mantindre-ho, almenys, aquesta continuïtat, no? Perquè uno si va allí sap que pot menjar per aquests preus i no pot anar la setmana següent i dir això ha canviat per complet. No, clar, és el que el dic. Trobar aquest punt intermig està costant-nos molt. A vegades, per molt més treballar, no significa que siga més rentable el negoci, no? Que guanyes més diners. N'hi ha gent que si no estudia bé els gastos i els ingressos, quan més treballa, més diners perd, no? I això sí que és dur. I després, clar, la demanda. Avui en dia n'hi ha molta més demanda. Avui en dia el sector, durant tot l'any, treballa molt més que es treballava abans. Entonces, aquesta demanda també fa que els preus no baixen
sinó que, per lo menos, si no pugen, però es mantenen. Baixar ja és molt complicat. Ara que ha anomenat això de durant tot l'any es treballa més, vaig entrar en el cas particular del seu restaurant de Casa José, perquè és des que es manté tot l'any obert en la platja de Gandia, n'hi ha molta gent, evidentment cada un fa els seus càlculs per saber si li interessa tindre obert o no, però vostè té obert tot l'any i a pesar de que moltes veus són les que diuen que no hi ha res a la platja, el negoci funciona. No sé si de cara als altres és un punt de vista de que s'anime més gent a mantenir obert tot l'any. Perquè al final és una roda, no? És la nostra lluita i jo a vegades tinc que fer un poquet d'espí, no? Des de més. Casa José sí que estava obert tot l'any i durant molts anys, no? Portem ja molts anys aguantant tot l'any obert. El principal motiu, la principal raó, jo sempre dic que és per a mantindre la meva plantilla, els meus treballadors. Jo, per a mi és molt dur acabar la temporada alta i dir-los que, pues, que s'apunten al paro, que es busquen un altre lloc per a treballar i després, quan ve una altra volta la temporada mitja alta, tornar a buscar-los. Això l'únic que mos pot passar és que després tinguem estos problemes que tenim per a trobar treballadors. Però cada vegada són més, eh? Jo estic super, super content de l'empresariat de gastronomia. En este cas estem parlant de la platja que cada vegada són més i que treballem millor i que donem més qualitat. Està José, per si fa Amadeo, Casa Concha. Jo m'he ficat a parlar ara i me venen al cap i sí. Cada vegada me venen més establiments al camp, no? I parlen ells i ja no és perdre els menys diners possibles, perquè antes quan obríem tot l'any o en temporada baixa, pensàvem en perdre els menys diners possibles. I avui dia, a millor n'hi ha mesos que no guanyes, però no perds. I això és molt simptomàtic. Això significa que estem fent-ho bé i que la gent li agrada viure, disfrutar de la platja tot l'any. Sí, que sí, encara que estiguem en el mes de febrer, un diumenge o un dissabte és bo, la gent vol anar a... Sí, sí, nosaltres tenim cas de setmana, sobretot cas de setmana d'hivern, que estem complets, i dic, ostres, això era impensable fa uns anys, era impensable. I si te parles a parlar, i si te fiques a parlar de Gandia, en estiu, que també la majoria tancaven i n'hi havia molts que no obrien, ara ja me diuen el mateix. És que no podem tancar, és que arriba juliol, finals i agost i ja no podem tancar perquè tenim una demanda grandíssima i tenim els restaurants pràcticament plens. Entonces, aquestes coses són les que ens dona un poquet d'il·lusió de continuar lluitant i fent bé les coses. Això és el xute d'energia que dona per dir, estem fent-ho bé, la gent respon. La gent respon, sobretot. I sobretot important el que deia, ja no el que no es perd, que deia vostè, sinó aguantar la plantilla, que al final això és la professionalització, la garantia de que també els treballadors saben que això no s'acaba en 3 mesos. És bàsic. Aguantar la plantilla, sobretot en els restaurants, és bàsic. Un cap de cuina que estiga tot l'any, ja no sols és produir. N'hi ha molta preparació, n'hi ha que estar planificant les temporades, n'hi ha que estar indagant en coses i millorant els productes i veient què podem millorar i què no podem millorar. I quan tu durant 6 mesos, per exemple, no tens aquesta plantilla, no? tan completa, després és molt complicat arribar a on arriben la gent que manté aquesta plantilla. Aquesta professionalització de les empreses, l'element principal i l'element bàsic són els treballadors i la plantilla. Per supost que sí. I n'hi ha que anar marcant-se nous reptes. En aquest cas ens hem de ja parlar d'aquest concurs internacional Fideuà de Gandia, que el tenim ja de si poc, el dia 8 de juny, un concurs en el que de si s'afora està molt vinculat també de la mà de l'Associació Gastronòmica i Cultural Fideuà de Gandia, però que este any de si s'afora ha volgut anar un pas més enllà i ja que tornem al Moll d'Esborja volem, ese dia 8 de juny és dijous, però volem que des de Destí Safor que divendres, dissabte i diumenge siga una festa de la gastronomia. Moltes sorpreses n'hi ha en guany, no sé a veure si ja podem adelantar alguna coseta. Jo sóc un enamorat de la Fideuà de Gandia, no? Jo que en el meu restaurant estic vivint tota aquesta evolució que està fent el senyor Avelino en la Fideuà, no? que està posicionant la Fideuà de Gandia en llocs desconeguts, que jo me'n recordo quan vaig anar a Fitur este any, que vaig anar a un restaurant i en una carta en Madrid
tinc que tindre la foto per ahí, fideuà de Gandia. O sigui, era algo que jo em vaig quedar... Posava de Gandia. Fideuà de Gandia, em vaig quedar de pedra, no? I entonces, tu veus eixe producte, veus la evolució que està tenint la fideuà de Gandia i sempre busques com ajudar i com poder... pues complementar este concurs, no? I fer-lo cada vegada millor. I hem tret esta fira gastronòmica dins d'Esti Safor, hem tret juntament amb l'Ajuntament, que està ajudant-nos molt, la veritat. Este setxell de qualitat, no? Tasta Gandia, que no és més que l'amor per la nostra gastronomia, perquè nosaltres ja tenim faena en els nostres restaurants i ja ocupem gran part dels dies i de la setmana, però som 17-18 locals que tenim un amor per la ciutat i amor per la nostra gastronomia i, bueno, pues hem fet una fira gastronòmica, no? Una fira gastronòmica on hi haurà des de l'almorzar popular hasta cates de vins, hasta cates de vermuts, n'hi haurà casetes d'exposició i venda, anem a ficar una hasta venent tomaca de la Marchal de Gandia i amb arxina a l'estada de Gandia, no? Venent este producte tan nostre, formatges, embotits, olis... les cates, els show cookies volen que siguin un poquet, donen un passet més enllà i quan tu estigues fent aquest show cookies, veure-lo des d'una taula, muntar en els teus coberts i després poder degustar junt amb bodegues valencianes de vins. O sigui, estem pegant una volteta i és la primera, anem a fallar en moltes coses, per supost. Això, esta primera fira gastronòmica anem a cometre algun que altre error, intentem que és menys possible. Però volem que el ciutadà també sigui orgullós de lo que és la seva gastronomia i lo que és la seva hosteleria de la ciutat. I, bueno, puc adelantar que inclús la sede i el Ray-Ban van actuar també en eixa fira gastronòmica. O sigui que podem anar, veure, comprar, menjar, sí. Degustar, bon ambient, música... Va haver una zona conjunta de gastronomia, no van haver casetes individuals de cada restaurant, volem que la gastronomia estiga tot unida, no? I n'hi ha 5 o 6 restaurants que van a treballar conjuntament, estan, entre ells estan pactant els plats que va poder-se degustar, anem a vendre des de marisc bollit, faves saxaes... O sigui, volem un poquet... ensenyar el que tenim ara i també volem que la gent prove coses que diga ostres, lo que feia ma abuela, no? O lo recuperar coses, alguns productes que podien degustar durant moltíssims anys en la nostra ciutat i esperem que nosaltres estem ficant tot el carinyo i tot l'amor, esperem que isga tot molt bé. Segur que serà un èxit, des de si convidem a tots que s'acosten, anirem parlant d'aquesta fira gastronòmica en els pròxims dies per a parlar tots els detalls, però és la millor manera eixa de mostrar tot, com dius, tot el que tenim, però també des de Esti Safor, a banda d'eixa fira gastronòmica, es preparen moltes jornades, com ja s'ha fet a 3 voltes, en productes locals i de proximitat. Alguna proposta ja en marxa? Sí. Principalment el concurs de la Fideuà, que ahí fiquem tots els recursos que tenim els restaurants, és la nostra xolla i és aquestes primeres jornades, diguem, no? de la Fideuà de Gandia. Després ja en breu començarà a eixir ja informació que de la quinzena de la Ambarxina a l'estada de Gandia, que, pues bueno, com bé hem fet altres vegades, cada local podrà... vendre eixa ambarxina de diferents maneres, tant en arrossos com en tapes, com en guarnicions, que començaran el 19 de juny fins al 2 de juliol. N'hi haurà diverses accions al voltant de l'ambarxina i en quant acabem això ja ens fiquem pràcticament perquè la quinzena de la cigala de Gandia també comença en setembre. Entonces tindrem juny, farem una temporada que no podrem dedicar pràcticament recursos a això i després ja en setembre comencem en la cigala, que l'any passat van ser unes jornades brutals.
Pues en China, que es la previa a la temporada y el post. Comencem en l'Albergina i tanquem en la Cigala. Així, però bueno, lo que dona, diríem, el tradici de tot és ese concurs de fideuà de Gandia, que és un dia gran per a la gastronomia, però ja no sales de Gandia, sinó de l'Asafor, de la Comunitat Valenciana, on ve molta gent a participar i on sempre l'al·licient està en els participants internacionals, en els estrangers. Sí, Gandia com a motor econòmic de la comarca té que tindre algo, no? Tota la comarca els sent orgullosos i concursant, a part d'internacionals, també venen alguns concursants d'alguns pobles de la comarca. I la fideuà, jo és que és algo que Avelino i la seva directiva cada vegada agudixen més la ment. Tenim un xulat este any que és algo, bueno, jo estava veient i dic, jo concurso, anem a veure a esta gent, a estos grans professionals de la gastronomia, en tantes estrelles michelins, com poden sorprendre-los, no? Com poden donar-los aquest sabor de la fideuà en el paladar, perquè és gent superqualificada, superpreparada, i cada vegada estem ficant un xurat que ens fa a nosaltres que tinguem que fer unes fideuàs cada vegada millors. Esmerar-se una miqueta més. Esmerar-se una miqueta més. I això també li dona molt de valor i molt de caché a este concurs. Caché en el jurat que diem Estrelles Michelin i en un cartel que enguany arriba de la mà de Javier Mariscal. Ahí és també molt. Clar, que entonces van ficant-nos cada vegada més complicat i nosaltres pues, ens agrada també, no? Cada vegada intentar donar-li ese plus de qualitat a esta fideuà. I després, tot això que anem aprenent i totes aquestes coses que anem un poquet agudissant la ment, ho trasladem després a les fideuàs que fem els nostres restaurants. I jo me sorprenc moltes vegades quan veus les llistes de reserves, no? Que tens, sobretot els dissabtes i els diumenges, avui dia està equiparat els arrossos en la fideuà. N'hi ha vegades que tens més fideuàs a fer que arrossos. I això fa anys era impensable. Impensable. I avui dia les fideuàs estan ficant-se per davant dels arrossos en els restaurants. Sí, sí, està despuntant. Sí, sí. Diem-lo del concurs de fideuà, quan hem incorporat que siga fideuà de Gandia, no qualsevol, sinó fideuà de Gandia, quan van al concurs, vostè que participa en el seu restaurant, els hostalers d'ací de Gandia volen això d'emportar-se el premi perquè no vinga ningú de fora i els diguin que la millor fideuà la fan és de fora. Això com és? Com ho comenten? Sí que, anem a veure, per a un restaurant de Gandia o per a un restaurant de la Safor, tindre el primer premi de fideuà de Gandia, no? En el cognom de la teua ciutat, té plena d'orgull, té plena de... És algo que dius, poguerem dir, el major baluart de gastronomia de l'esta ciutat. Ahí tenim al nostre mestre, perquè jo sempre dic que és el nostre mestre, que és el que ens va donar l'impuls, Amadeo. Amadeo ja se l'ha emportat dos vegades i és un poquet el que ens ha obert el camí als demés empresaris a que busquem esta qualitat en les fideuàs. I clar que ens dol, a mi que se l'emporta, quan este any que se'l va emportar uno de València o quan ve Granero i se l'emporta, clar que ens dol, perquè és com si ens llevara algo nostre, no? Se l'emporta de la ciutat. Però bueno, els empresaris d'ací tenen que ficar empeny i tenen que ficar ganes i qualitat per a que no se l'endú a ningú, que es quede ací en casa. Que es quede en casa o en la comarca. Que no se'n vagi d'ací. Ells emporten el premi, però ací la seguim fent millor. I ací és on se fa el concurs. Segur que serà tot un èxit enguany tant aquest concurs de fideuà com aquesta fira gastronòmica, que estic segura que serà també, acostarà moltíssim públic. En aquestes propostes, que també han parlat de la fira, de les jornades de la Blargina Llistada i de la Cigala, anem a destapar ja el nom Destí a la taula. És una de les noves propostes que uneix a Destí Safor i a esta casa del Grupo Radio Gandia, i ja puc anunciar-los que la setmana que ve s'estrenarà el primer programa i és aquesta aposta també gastronòmica que volem donar des d'esta casa de la mà, com sempre, de vosaltres. Com ve aquesta idea? Aquesta idea ve del carinyo que estan agarrant la gent a la gastronomia de la ciutat. Este mig de comunicació, quan parlen Carlos i l'Ajuntament i comencem a pegar-li voltes de
com fer una bona finestra, no?, de la nostra gastronomia, i se'ns ocorrís fer este programa de gastronomia, no?, que les càmeres van a entrar dins de les cuines dels restaurants, no? Van a mostrar el que es fa en les cuines, van a mostrar com es treballa, els empresaris, els cuiners van a fer plats molt potents. N'hi ha 17 restaurants, 17 cuiners que van a cuinar en aquests programes. I bueno, jo estic desvenint, no?, de que un mig de comunicació de la ciutat i un mig de comunicació com Ràdio Gandia haig apostat per la nostra gastronomia, es dona eixa finestra, eixa visibilitat per a que el ciutadà de Gandia, no?, de la comarca, puga veure la part que normalment no es veu dels nostres restaurants, i jo m'encanten aquestes idees de que la gastronomia vagi a posicionar-se com un motor econòmic de la ciutat, no? I que pues, els mitjans de comunicació, la gent, els empresaris vagin donant-se compte de que estem així, estem per a fer ruïdo. Sí, pues seguim sumant esforços tots per a posicionar la gastronomia de Gandia per a que siga un recurs turístic més que ho és i un motor econòmic, i que ja saben que ara el turisme busca moltes el turista que es visita busca molt les experiències gastronòmiques, així que apostem per tot això. Gràcies, José Manuel, per aquest repàs a tot el que ve, i estarem molt pendents ja no només d'aquest programa de Destí a la Taula que presentarà el nostre company José Vicenç, sinó de tot el que ens ve, que ara és temporada important. Sí, ara tenim que ficar-nos les gales i ficar-nos estratges dels diumenges i donar bona visibilitat de la gastronomia de la nostra ciutat. Pues que tinguem moltíssima sort en aquesta fira gastronòmica, en aquest concurs Fideuà de Gandia, sobretot també en la temporada que es presenta, que siga tot el bon que es preveu. Moltes gràcies. Pues ja saben, nosaltres estarem sempre de la mà de la gastronomia, de la mà del sector turístic de Gandia. Pronte, eixe Destí a la Taula, eixe nou programa de gastronomia, però també sàpien que el concurs internacional Fideuà de Gandia el podran seguir així, tant en Telesafor com en el grup Ràdio Gandia. Gràcies a tots per estar ahí, els espero la pròxima setmana amb més protagonistes.